Quatre dotacions terrestres i un mitjà aeri van treballar dimecres en un incendi forestal que es va declarar a primera hora de la tarda a la Serra de les Comes de Porreig, prop de l'autovia C-16. El foc, que va afectar 2,5 hectàrees de vegetació, es podria haver originat per la crema de restes vegetals i margeres que un veí de la zona estava fent en aquell indret. Els agents rurals van cursar denúncia per imprudència al veí de Porreig per no disposar de mesures preventives contra incendis. La crema controlada de rostolls està permesa sempre que les condicions meteorològiques ho permetin i es prenguin les precaucions degudes, com ara disposar d'elements contra incendis en cas que es pugui descontrolar la crema o evitar fer-ho en zones de molta vegetació. La crema controlada està regulada i, tot i que en els mesos centrals d'hivern es pot fer lliurement, s'apliquen restriccions en funció tant de la meteorologia com de l'estat del bosc o els marges on s'hagin de realitzar. Per això, des d'agents rurals es demana que sempre es demani autorització i s'avisi de les cremes que s'hagin de dur a terme. Els bombers van controlar el foc gràcies a l'actuació de l'helicòpter bombarder i, afortunadament, només va quedar en un ensurt.